Al matí, després d'una bona dormida, vam posar rumb cap al port del Comte, on allí ens havíem de trobar amb el meu germà. Durant el trajecte, entre la música i el paisatge, vaig estar ben entretinguda. I és que feia molt temps que no ho veia tot tan nevat. Després de posar-me a la cadira, tancar el sac i assegurar que estava ben lligada, el primer que vam fer va ser una petita baixada per una pista senzilla, que la vàrem pujar amb una cinta, per provar que tot estigués bé. I després només tocava gaudir. Tot i que no. És el mateix esquiar per mi mateixa. Encara es conserva aquella sensació de velocitat, llibertat i tranquil·litat. Això sí, aquesta vegada no vam poder córrer tant com hauríem volgut, ja que la nit passada va nevar molt i la neu estava massa tova i ens enterràvem més del compte. I després a gaudir. Tot i que no és el mateix que esquiar, es conserva aquella sensació de velocitat i llibertat. Això sí, aquesta vegada no vam poder córrer tant com hauríem volgut, ja que la nit passada va nevar molt i la neu estava massa tova i botàvem més del compte. Més informació a la descripció.